Què tal? Benvinguts a la prèvia d'aquest partit el proper diumenge, dia 28 d'agost, a partir de les 8 del vespre. El Palamós juga la segona jornada del campionat de Lliga. L'equip de Joan Marmol, l'home que ens acompanya, debuta a casa davant de la Pobla de Mafumet. Un equip que la temporada passada jugava a la segona divisió B, que és entrenat per l'argentí Martín Pose, exfutbolista del Vélez Sarsfield o de l'Espanyol, entre d'altres, i que deu portar l'etiqueta de candidat a tornar a la segona divisió B. Això ens ho dirà el mateix entrenador del Palamós. Joan, és així? Té penjada aquesta etiqueta, la Pobla de Mafumet? Sí, clar, evidentment. Ja ho va siguent al llarg d'aquestes últimes temporades que ha competit a tercera divisió i el fet de baixar a segona divisió B i de continuar sent filial del Nàstic de Tarragona i de tindre la sèrie de jugadors que tenen, doncs evidentment el fa un dels aspirants més evidents, a més doncs, pel pressupost que tenen, que multiplica quasi per 10 el nostre, o sigui que és evident doncs, que és dels equips a batre de la categoria i que estarà a final de temporada, si no dintre de les places de play-off, doncs molt propet, perquè, com et dic, són jugadors que són molt joves, perquè la mitjana són de 20-21 anys, però ja estem parlant de futbolistes que entrenen amb una dinàmica molt més professional que la nostra, entrenen cada matí, quasi cada dia, i ja és un altre tarannà, és quasi un equip professional. En la primera jornada de Lliga van empatar a casa 1-1 davant del Granollers. El Granollers va empatar a falta en el minut 95. Potser la joventut és un dels aspectes, un dels hàndicaps d'aquest equip? Sí, m'imagino doncs, que la joventut i el fet d'acoplar-te a la categoria no és fàcil. Les primeres jornades sempre passen alguna de rara, no? El que és evident i el que hem estat enraonant al llarg de tota la setmana i el que ja és històric és que sempre, quan venen a Palamós, fan partits molt bons i, a més, al ser joves, jo crec que és un equip que s'adapta molt més a superfícies com la nostra, a camps grans, amb distàncies, amb espais, que no superfícies petites, no? Al final, veient el partit del Granollers, t'adones doncs, que hi ha un puntet de veterania per part del Granollers que fa que estiguin dintre del partit al llarg de tot el partit i que al final del partit, doncs, evidentment, puguin treure un punt, no? El fet de jugar a Palamós igual no és que sigui una arma en contra, però sí que és cert doncs, que no els hi resta potencial, ni molt menys. Però bueno, nosaltres estem cada vegada més forts, estem molt convençuts, a més doncs, entenem que començar amb una victòria per nosaltres és vital, bàsicament doncs, perquè la temporada passada ens va costar moltíssim, ens va costar no només arrencar, sinó després enllaçar victòries a casa i ja després aspectes mentals ja van jugar un altre paper i l'any passat també recordo que vam fer dues primeres jornades molt bones aquí a casa, contra el Sant Andreu i contra el Gavà, però van ser 2 empats. Bueno, prefereixo potser no jugar tan bé i que el públic pugui marxar content amb una victòria i si no pot ser la victòria, doncs com a mínim que la gent gaudeixi, que la gent vegi doncs, que els jugadors es deixen la pell i molt més doncs, per la samarreta del Palamós i a partir d'aquí, doncs, setmana a setmana. Joan, diumenge qui vingui sí que demostrarà que és del Palamós i que estima aquest club, perquè a 8:45 juga el Barça a Samamés. Diumenge es demostrarà qui és del Palamós o no, no? Sí, bueno, jo em vaig enterar el divendres que coincidíem amb l'horari, el divendres o dijous em vaig assabentar doncs, que coincidíem amb l'horari del Barça. Bé, jo no sóc qui posa els horaris ni qui es dedica a fer aquestes coses, això és una qüestió del club. El que sí és evident és que si no coincidim doncs farà molt més fàcil i farà doncs, que la gent vingui, no? Que vinguin més i tal, però bueno, jo crec que tothom que ve els diumenges ve a l'estadi del Palamós o perquè volen que perdis o perquè perdi el Palamós o perquè volen que guanyi, però venen i al final l'important és que la grada faci goig i quanta més gent hi hagi millor, no? O sigui que tant si és per una cosa com per l'altra, com si és per ni una ni per l'altra, que és només per gaudir d'una tarda de futbol, doncs intentem a veure si podem engrescar la gent i al final el que és del Palamós, tu ho has dit, el que és del Palamós, jo no tinc cap dubte que si em coincidissin i no estigués treballant en qualsevol altre club, el que faria seria anar a veure el Palamós, però això ho tinc clar jo. Llavors, bueno, és una qüestió doncs, a millorar per part del club doncs, per intentar no fer coincidir amb els horaris d'aquests partits tan aquests horaris i
millorar-ho, si no recordo malament, la setmana vinent me sembla que el Barça juga el dissabte a la 1, a la 1 del migdia o una cosa així. Bueno, els horaris aquests a vegades són una mica difícils de controlar, me sembla, no ho sé, no ho domino, però evidentment doncs intentarem o volem que la gent vingui el diumenge, perquè quan les coses van bé i quan l'equip es posa de cares amb el partit, la veritat és que el públic de Palamós és molt exigent amb tot, però quan el partit es posa de cara sí que és cert doncs, que t'ajuden moltíssim i t'aporten molt bones vibracions per intentar guanyar el partit, així que quanta més gent vingui en clau positiva, doncs segur que aquest jugador número 12 ens ajudarà moltíssim. Joan, una de les anècdotes de la primera jornada es va viure a Vilatenim i va ser quan el Palamós es va presentar al camp del Figueres sense el porter suplent. Aquesta pregunta és en clau dels dos porters, si Aleix Manzano està en perfectes condicions per jugar diumenge i si la fitxa del jove Marc Soler també ja està tramitada i per tant podria seure's a la banqueta. Està tot ok. Passa que li donem moltes voltes, ja sé que és d'aquelles coses que si et surten bé i acabes esgarrapant algun punt, resulta que ara ets un inventor, no? I si no surt bé, doncs ets un friqui. Bueno, però al final quantes vegades passa que tens que canviar un porter? Sí que passa, sí, evidentment. Jo faig 16 anys que entreno i em sembla que per lesió o per expulsió l'he hagut de canviar el porter 4 o 5 vegades. Llavors ja seria mala sort que es lesionés el porter, però quan tens l'alternativa de poder tindre un jugador més de camp tampoc no m'ho vaig pensar. Vaig pensar, bueno, doncs vinga, va, som-hi. Ens emportem un altre jugador de camp i ja està, si no és tan greu, no? El que passa és que, bueno, estem a vegades tan encaixonats que sona com algo molt i molt estrany. Lo habitual és el que succeirà diumenge, que tens un porter al camp i un porter a la banqueta, evidentment. Fitxa tramitada i tot ja perfectament preparat. Una altra cosa és que l'entrenador el convoqui o no el convoqui, que sí que el convocarem perquè només falta que es lesioni i després, con la que m'està caient ja, pues ja... Però tampoc és tant, tu ho has dit, la paraula té tot el significat, és una anècdota, no li hem de donar tampoc més voltes. A més, ens ha ajudat a emplenar alguna que altra columna en algun diari de tirada catalana i en el nostre país s'han assabentat quasi tots d'aquestes coses i bueno, doncs està bé perquè així ens publicitem una miqueta i també sortim als diaris de tirada nacional, o sigui que fantàstic. Molt bé, doncs acabem aquesta prèvia amb la pregunta habitual. Joan, per aquesta segona jornada, quines baixes tens? Tenim Narcís Barrera, que encara arrastra la lesió, tenim Ignasi Pastor, que ja no és la sanció, sinó que és lesió, perquè el dimarts es va fer una capsulitis al peu, i amb Àlex Devia, la resta ja està tothom disponible. Agi també ja ha tornat del seu viatge a Gàmbia per unes circumstàncies que malauradament haguéssim desitjat que no l'hagués hagut de fer, i ja està entrenant aquesta setmana, està a tope i ja veurem a veure com arribem pel diumenge i avui entrenar com autèntiques bèsties, com màquines, com animals, sapiguem de les nostres virtuts i dels nostres defectes per intentar fer el millor partit possible per a la nostra gent diumenge. Doncs molt bé, i que el Degà TV ho pugui explicar. Molta sort, Joan, de cara a aquest debut a casa, tant de bo que sigui en victòria davant de la Pobla de Mafumet. Nosaltres, els del Degà TV, fem una crida aquest diumenge a partir de les 8 del vespre. És cert que un quart d'hora després juga el Barça, però també hi haurà un interessant partit aquí de la tercera divisió Palamós Pobla de Mafumet. Gràcies i fins després.